Doncs seguim aquí en directe als Jardins d'Estat a Clotilde amb aquesta prèvia al Som de Mar Festival, amb una entrevista d'última hora doncs, que ens fa molta il·lusió. Aquí al meu costat tinc un jurista, un advocat, economista i polític, Jaume Alonso Cuevillas. Molt bona nit, benvingut. Hola, bona nit. Ens fa molta il·lusió doncs, veure'l aquí als Jardins de Santa Clotilde en aquesta especial edició del Som de Mar i avui amb Marina Rossell. A mi em fa molta il·lusió ser de Nova Lloret perquè jo vinc de família lloretenca, els Sairols són lloretencs i per tant jo aquí vaig passar els 20 primers anys de la meva vida. Imaginem que ara està de vacances entre Madrid i... Madrid no, i ara estic de diputat del Parlament de Catalunya. Sí. Des d'aquesta legislatura de les eleccions del 14 de febrer i llavors sóc entre el Parlament de Catalunya i fent molta feina d'advocat també i també de clients normals, bueno, normals ho són tot, però vull dir, no relacionats amb la política també. Mantinc el meu despatx i llavors mantinc també moltes causes relacionades amb la repressió de l'Estat i faig de diputat, sí. I seguidor de Marina Rossell també? Ens coneixem de fa molts anys amb la Marina Rossell. Ens va presentar en Josep Cuní fa molts anys i des de llavors que tenim molt bona relació personal, sí. I ara que s'acaba l'agost, suposo que l'activitat política es torna a reprendre. L'activitat política no para mai, no para mai. El que para és l'activitat parlamentària, però l'activitat política no para mai. A més, estem vivint un moment d'excepcionalitat democràtica com a país. Ens hem d'estar preparant perquè venen temps moguts, segur. Veiem que el projecte de Junts, doncs, mica en mica, es va estenent per a tots els municipis de Catalunya. És un projecte doncs, que s'inicia, que segueix i que vostè doncs, també hi forma part i que suposo que també d'una doncs, manera activa. Sí, sí, per descomptat, sí, sí, sí. El que ens uneix la gent de Junts és el compromís amb fer efectiva la independència de Catalunya, amb seguir el camí cap a la independència de Catalunya. Després, dins de Junts, doncs, hi ha una pluralitat ideològica una mica típica amb el que seria un partit polític, però està clar que el que ens uneix és aquest compromís amb el país, amb el mandat de l'1 d'octubre i el lideratge del president Puigdemont, per descomptat. Ens explicava doncs, que té família aquí a Lloret de Mar, però que també antigament doncs, ja venia. Els Jardins és un indret que vostè ja coneix. Els Jardins eren tancats, Eren tancats. Jo, el meu avi Jaume Sairol va ser alcalde de Lloret. Els meus pares es van conèixer a Lloret, la meva mare era lloretenca, els meus pares es van conèixer a Lloret i jo vaig estar venint a Fanals, que no té res a veure. Cada vegada que torno, amb els darrers 30 anys, cada vegada que he tornat a Fanals he entrat en estat de xoc. Jo recordo un Fanals idíl·lic, que no s'assembla gens a aquesta ciutat que és ja avui. I per tant conec molt bé tota la zona aquesta, la Boadella, la platja d'aquí baix, el Xuclador, ho conec perfectament tot. Els Jardins eren tancats, els Jardins vaig tenir ocasió de conèixer-los quan vaig ser degà del Col·legi d'Advocats perquè vaig ser àrbitre en un arbitratge que va haver-hi a motiu de la construcció, que va haver-hi un plet i això, i vaig intervenir com a àrbitre, els coneixia professionalment, diguem-ne. De totes maneres, hem vist que ve acompanyat també de la diputada Maria Antònia Batlle. Sí, doncs sí, que... és la nostra anfitriona avui, la diputada Maria Antònia Batlle, lloretenca. Que després parlarem amb ella, sí, també, sí, que sí. Suposo que si alguna cosa doncs, no recorda, sempre doncs, va bé que li vagin doncs, també ensenyant i fent de guia. Bueno, li he ensenyat alguna coseta que no sabia ella, Sí, sí, sí. Doncs després en parlarem també amb ella. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per ser aquí, per a aquest temps. A vosaltres, un plaer. I li desitgem doncs, que acabi de passar un molt bon mes d'agost i que gaudeixi aquesta nit de Marina Rossell. Fins la propera, gràcies. Moltíssimes gràcies.